Sí, la veritat que sí, les sensacions són bones i bueno, crec que he millorat bastant i sí, suposo que estic a disposició pel míster per jugar. Bueno, la veritat que és difícil, no? És complicat afrontar una situació així, no? Però bueno, la veritat és la que hi ha, no? I tenim que fer-nos força amb això i tenim que continuar lluitant per l'objectiu, no? Que és salvar-nos i bueno, cada partit a per als 3 punts i cada partit a partir d'ara sí que és una final. Sí, no? És normal que l'afició està així, no? Perquè l'equip té l'oportunitat de posar-se i està a menys punts de la salvació i un altre cop amb mala sort i tal com passa i bueno, la veritat que sí que l'entenem, però bueno, li pedim que aguanti una mica i que lluitem tots fins al final, no? Bueno, és un partit per guanyar, no? No sé, per jugar bé, per intentar fer-ho el millor possible, agafar bones sensacions pel partit de dissabte i bueno, això, no? Intentar fer-ho el millor possible i guanyar. Doncs la veritat que sí, no? És difícil, no? Perquè nosaltres estem lluitant per guanyar cada partit, no? I crec que estem fent mèrits per guanyar cada partit. La veritat que no tenim la sort de cara ni no sé si ja és mala sort o fruit de no sé, de què, però bueno, jo crec que tenim que lluitar cada partit, que queden partits per intentar salvar la categoria i és el que farem, no? Intentar guanyar cada partit i jo sincerament confio en l'equip, no? I crec que ens en sortirem. No, això no, els davanters no tenen, bueno, no tenen la culpa, la tenim tots, no? Tots podem marcar, tots fem ocasions i no sé, no, digo, igual la responsabilitat li esteu donant als delanters, bueno, però jo crec que l'equip és l'equip, no? I crec que tots tenim una mica de culpa de no ficar gol, no? Si no és el centre bo o no sé, qualsevol cosa, no? Jo crec que els delanters estan treballant molt bé i crec que arribarà al gol, no sé.